Encara no conec a ningú que no faci faltes d'ortografia, ni tan sols els o les filòlogues. En tot cas, tenim eines que ens poden ajudar a que aquesta tasca sigui una miqueta més senzilla, com per exemple l'extensió de Chrome Language Tool. El primer que faré serà ensenyar-vos com s'instal·la i la segona serà ensenyar-vos com funciona. Estic amb el navegador de Chrome, el tenim a mi en pantalla, i l'estic registrat amb el meu compte de l'escola, perquè d'aquesta manera es sincronitza aquest ordinador amb els Chromebooks de l'escola que pugui utilitzar o qualsevol altre dispositiu que entri amb el mateix compte. Si us hi fixeu, aquí a la dreta surt la meva cara amb Christian Escola Pia, perquè és el meu compte que utilitzo a l'escola. En cas de voler afegir-ne un de nou, doncs teniu l'opció baix de tota que posa afegeix i l'hauríem d'introduir. Jo ja ho he fet, per tant, no em cal fer-ho. La sincronització està activada. Això vol dir que el que facin aquí quedarà sincronitzat automàticament amb qualsevol altre navegador que utilitzi amb el meu compte. Cosa que m'interessa, perquè el que faré ara serà instal·lar aquí l'extensió al Language Tool i vull que m'apareixi automàticament a tots els altres ordinadors que utilitzi. Com ho faig? Doncs primer serà buscar l'eina. Busco i busco Language Tool. I busco l'extensió de Chrome. Aquesta seria la pàgina principal i si tiro una miqueta més a baix, fixeu-vos que aquí ja m'apareix l'opció de Chrome, que és l'extensió en concret. Em permet afegir l'extensió a Chrome. Si no surt aquesta opció activada és perquè el vostre administrador no ha donat permís. Però bé, és qüestió de parlar amb ell. En principi, no hauríeu de tenir gaire problema. Añadir a Chrome i veure que automàticament m'està dient si ho vull afegir, li dic que sí, i veureu que aquí dalt, a la dreta, descarrega e instal·la. Benvingut a Language Tool. Aquesta extensió comprovarà tot el text enviant a Language Tool amb una connexió xifrada, que en principi protegeix les nostres dades. Jo ho he estat utilitzant durant molts de mesos i realment és una eina molt potent. La següent em diuen quins són els idiomes que soleu utilitzar. En el meu cas jo treballo en català, en castellà, en gallec no treballo, però sí que treballo en anglès. Per tant, aquestes són les meves opcions. Si vosaltres escriu en altres idiomes, doncs aquí els podeu escollir. I ara ja, una vegada he configurat les meves opcions, comenceu a utilitzar a Language Tool. Els vostres texts es revisaran la major part dels camps de text mentre escriviu. I això és la gràcia, que no només funciona amb els documents de text, sinó que funciona en qualsevol moment en què vosaltres escriviu. I això inclou els correus electrònics o les interaccions que feu a Classroom, per exemple, amb els vostres profes o els vostres alumnes. He escollit, he copiat i enganxat en un document de text nou un fragment d'un text d'autoavaluació que m'ha lliurat un alumne aquest matí, perquè veieu com funciona en un document de text. Fixeu-vos, aquí Language Tool m'indica que hi ha 7 possibles errors en aquest document i el que em diu és gramàtica, possible confusió, i em proposa, ah sí, és que va amb una H al verb. Per tant, hi afegeixo, et dono el canvi. I aquí què m'està dient? Que vídeos, si no és un títol, falta un punt al final de la frase. No és un títol, per tant, s'obre un punt. Fixeu-vos que m'explica per què hi ha un possible error. Repetició de paraules, possible error. Heu repetit una paraula. I d'aquesta manera dono el seu vistiplau i ho modifico. No he entregat dos. Què vol dir no he entregat dos? Ah, probablement hi falta el pronom en. No n'he entregat dos. En aquí què m'està dient? Aquesta frase no comença amb majúscula. Ostres, sí, quin error més tonto. I ho arregla. William Shakespeare, què m'està dient? Doncs possible error, però clar, i em proposa, clar, és un nom propi, ha d'anar també en majúscula. I aquí, fou un dramaturg, no, clar, no existeix dramaturg, és un dramaturg. I res més, això funciona en un document de text i funciona en qualsevol moment en què escriviu un text, fins i tot quan envieu un correu electrònic. I veureu que no heu de fer res, apareix automàticament i us ofereix propostes de millora.